Sembla que no li va gaire bé al Blanes jugar entre setmana i ahir en vam tenir una nova prova al partit que teníem pendent amb el Sant Andreu de Natzaret. Després d'un primer quart horrible on els blanencs no van trobar el to defensiu en cap moment i es mantenien a una distància raonable gràcies a l'encert de Danés i Garcia sota els taulells, el segon i el tercer quart van donar símptomes de recuperació i van acabar posant una renta en el marcador de 13 punts gràcies també a l'encert d'Edu Vilà. Va ser un miratge. A l'últim quart va tornar a venir el desconcert i a base de bons atacs del Natzaret, que disposaven de possessions extres fruit de pèrdues de pilota inexplicables del Blanes, els visitants es van anar creient que podien guanyar el partit fins que van capgirar el marcador. En aquest últim temps el Blanes no trobava solucions al darrere i s'estavellava en atac constantment contra la defensa del Natzaret. A les últimes jugades, l'esforç per recuperar l'avantatge que ja havia agafat el rival a base de faltes també va ser inútil. Ja ho hem dit algunes vegades, tenim molts problemes en defensa, molts. I avui ha sigut el colmo dels problemes defensius. Hem tingut una estoneta d'un cert encert i un cert treball col·lectiu que permetia que l'equip contrari no anotés amb regularitat, però això ha sigut el segon i el tercer períodes. El primer i el quart ha sigut un vendaval del Natzaret amb total domini de tots els aspectes defensius. O sigui, no sé, evidentment estic preocupat perquè tradicionalment el Blanes aquests últims anys ha sigut un equip molt sòlid en defensa i que rebia pocs punts i que a partir d'aquí competia, no? I nosaltres aquest any estem obligats a fer 90 punts cada partit perquè ens en fan 80 molts o 90. I aleshores això és un tema que hem de solucionar urgentment. Segons Francesc Sampau, que ahir no reconeixia el seu equip, de cara al partit de dissabte contra el Salt, s'haurà de plantejar de donar més minuts als homes poc habituals però que treballen més en defensa. Ara en un dia d'entrenament intentarem canviar alguna cosa i és possible que ens plantegem fer defenses alternatives que fins ara no havíem fet i haurem de fer alguna variant. Segurament ens hem de mirar una mica també quins jugadors hi ha en determinats moments a la pista quan patim aquests moments de males defenses i haurem de fer unes rotacions diferents, haurem de prendre alguna mesura. Qui sí que estava content pel resultat aconseguit ahir era el tècnic del Natzaret, que tot just aconseguia la segona victòria de la temporada, després d'haver guanyat diumenge al Barberà. Sí, contents moltíssim, no? Perquè és un rival al que tenim molt de respecte, amb grandíssims jugadors, sabíem del Simà, del Blesa, que són dos jugadors molt determinants en aquesta categoria. Veníem preparats i amb la fe de guanyar sempre qualsevol partit que disputem, però ja dic, amb un respecte molt gran cap a aquest equip. Així doncs, després d'un parcial de 31-13 a l'últim quart, el triple sobre la bocina de Romero només va servir per maquillar lleugerament el marcador, 83-88, un resultat que manté el Blanes a la part mitja-baixa de la taula de Copa Catalunya. La primera prova de foc per veure si la derrota serveix de cop d'atenció serà, com dèiem, dissabte al Camp del Salt.